Si et presentes a un examen avançat de català, del nivell C1 o C2, el vídeo d'avui és per a tu. Per què? Perquè et mostraré la correcció d'una prova escrita amb errors reals que trobem en les redaccions. I tot i que no els fa tothom, sí que és veritat que molts es repeteixen. Per tant, estic convençuda que este vídeo t'ajudarà a millorar pel teu compte la redacció per a l'àrea d'expressió escrita de l'examen a què et presentes. Comencem! Molt bé, ja estic compartint pantalla. El document que et mostraré ara és l'aspecte que té una correcció comentada. Com veus, hi ha marques de dos colors, de color blau i de color roig. Les marques roges, que a més apareixen amb el text ratllat, és text que s'ha eliminat. I les marques blaves és text que s'ha afegit. Per exemple, en el primer cas hem canviat "està clar", que s'ha eliminat, per "és evident", que s'ha afegit. S'entén, no? A banda d'això, aquí a la part dreta també tenim comentaris i cada comentari fa referència a una part del text que apareix aquí ressaltada en gris, si t'hi fixes. Bé, ara veurem alguns exemples de quins tipus d'errors es poden detectar i corregir en una correcció comentada. Amplio una mica més la pantalla. Molt bé, aquí tenim l'enunciat que ha proporcionat la persona que ha enviat la redacció. Què diu? Redacta un article d'opinió d'unes 300 paraules per a un diari en què valoris el grau d'integració de les persones immigrades a Catalunya. Bé, ara veurem els comentaris un per un. El primer de tot, que és el que tenim aquí, ens diu que els títols no han d'acabar mai en punt. Si t'hi fixes, ara que tenim el comentari seleccionat, fa referència a la part d'aquí, al punt que s'ha ratllat al final del títol. Què més? El següent. Canvia més clar per "és evident que". Està clar, és un llenguatge més d'anar per casa, no? Però si escrivim un article d'opinió en un registre formal o semiformal, hem de fer servir una expressió una miqueta més contundent, en este cas, per expressar la nostra opinió i també adient amb el registre. Mirem el següent. Aquí es comenta una cosa interessant. Diu, el paràgraf introductori no pot ser una frase, és a dir, una frase sola. Està desequilibrat. Suggeriment, que és el que veurem aquí al text. Es pot unir amb el següent, amb una oració que vinculi les dues idees i fent servir els dos punts. Mirem com és el primer paràgraf. És evident que la llengua és una eina imprescindible perquè la integració de les persones immigrades esdevingui un èxit. Si t'hi fixes, té una sola frase. Després comença un altre paràgraf. Per altra banda, és molt important que motivem els immigrants en el seu aprenentatge del català parlant-nos en català. Una sola frase com a introducció queda una mica pobre. En canvi, quan continuem llegint el text, veiem que la frase següent també podria formar part d'aquesta introducció, no? Simplement necessita un nexe que les unisque. Què podem dir llavors, per exemple? I els catalans, en aquest procés, hi tenim un paper clau, dos punts. És fonamental, que motivem, etc. Aquí hi ha un suggeriment de millora pel que fa a l'estructura, no? I una mica també el contingut de la introducció. Següent comentari. No veig clar l'ús d'aquest connector. Fa referència a, per altra banda. No es contraposin idees. Com acabem de veure, aquí no es parla d'idees oposades, sinó que continua, no?, la idea del primer paràgraf. Per tant, el connector no seria adequat, s'hauria de canviar. Aquí, de nou, tenim una altra expressió, és molt important, podem fer-ne servir una de més contundent, com ara és fonamental. El següent és un error molt habitual en el C1 i el C2, que és introduir el complement directe amb la preposició a. Et recordo que, en general, el complement directe no porta preposició, d'acord? Aquí, motivar és un verb transitiu, per tant, porta complement directe, no indirecte, i s'ha de treure la preposició a. Motivem els immigrants. El següent comentari és sobre un possessiu, que és redundant. Després tenim l'inici de paràgraf, que és sobtat, caldria lligar-lo millor, es pot afegir algun connector per lligar una miqueta millor les idees, afegir nexes. El següent comentari és sobre una expressió, passar per,
que també fem servir molt sovint en català, però hem de tindre en compte que, segons el context, no és adient. Llegeixo el comentari. Passar per significa recórrer, travessar. Per exemple, passo per davant de la pastisseria cada matí. Tot i que també es pot utilitzar en sentit figurat, si es pot, és millor fer servir verbs com exigir, demanar, dependre, segons el context. Per tant, aquí hauríem de canviar-lo per un verb més adequat. Després tenim un comentari sobre puntuació, sobre el guió llarg. En incisos, falten connectors a inici de paràgraf per ordenar les idees, per exemple, en primer lloc. Aquí també es recomana a la persona que es faci un esquema de les idees que vol tractar, per exemple, tres idees principals, no? I que en tracte una per paràgraf. Així tenim un text més ben estructurat, ordenat i menys confús. Aquí teníem un ordre incorrecte. El primer i potser més rellevant pas hauria d'anar més cap endavant, el primer pas, i potser el més rellevant seria l'ordre natural en català. Després, què més tenim? Un suggeriment d'estil. El problema està, aquí podríem dir el problema rau, en el fet que... Està malament la paraula està? No, però sí que ens ajuda a canviar-la, ens ajuda a fer variar una miqueta més el vocabulari, demostrar que tenim un millor domini del català i evitar repetir tota l'estona la paraula està quan no caldria, no? Perquè en tenim d'altres de més precises. Aquí tenim també un error molt habitual i és amb els pronoms relatius. Jo diria que el complement directe que he comentat abans i els pronoms relatius estan en un top 3 d'errors típics en l'expressió escrita dels exàmens. En comptes de dir en els contextos on el castellà és la llengua majoritària, podem dir en els contextos en què el castellà és la llengua majoritària. El pronom relatiu on no s'utilitza en llocs figurats, només en llocs físics. Què més? Per aquí hi ha uns quants canvis més... Suggeriment. Llegeixo el comentari. Aquest incís tan llarg en mig de la frase dificulta la lectura i la comprensió. Proposo la redacció que veiem aquí, de color blau. Fixa't bé per entendre este canvi d'ordre. El problema rau en el fet que, en els contextos en què el castellà és la llengua majoritària, la població migrant amb independència d'haver entrat en contacte amb el català i el castellà acaba decantant-se per aquesta última. Si t'hi fixes, si canviem l'ordre de la frase i traiem este incís tan llarg del mig i posem la part del final abans, queda molt més natural l'ordre i també facilita la lectura. El problema rau en el fet que, en els contextos en què el castellà és la llengua majoritària, la població migrant s'acaba decantant pel castellà amb independència de si havia entrat en contacte amb el català i el castellà. A més, el comentari també s'indica que la part final de la frase no s'acaba d'entendre i preguntem a la persona què volia dir perquè ens ho pugui aclarir i així millorar l'escriptura. Següent. L'autora del text escriu simultàniament les persones catalanoparlants, etc. Aquí suggerim fer servir un connector que tingui sentit per continuar amb el fil de les idees. Per exemple, en segon lloc, no? Si abans havíem fet servir en primer lloc per parlar d'una idea, després podem reprendre el fil amb en segon lloc. Simultàniament no és del tot adient, no és habitual trobar-lo a inici de paràgraf. A més, aquí hi ha un altre comentari que diu que aquest paràgraf d'una frase no pot estar sol si exposa la mateixa idea que el següent, per tant, uneix-los. Aquí tenim un paràgraf, una altra vegada, com passava a la introducció, un paràgraf d'una sola frase, que queda molt desequilibrat, perquè si t'hi fixes el següent és bastant llarg. Com que este paràgraf i el següent parlen de la mateixa idea, el que podem fer és unir-los, en este cas, per mitjà d'un connector, que aquí quedaria bé tanmateix, no?, per contraposar idees. El comentari següent parla de la persona. En tot el text, l'autora s'ha adreçat al lector en tercera persona, per tant, l'hem de mantenir per coherència i grau de formalitat. És a dir, aquí hauríem de dir tenen entorns de socialització,
en tenen poc coneixement, en fan poc ús i no tens o fas poc ús, no? Per mantenir la coherència del text com un tot, mantenim també la persona. Què més? Aquí tenim un connector també poc habitual, no? A inici de paràgraf. En podríem fer servir un de més natural, com ara en conseqüència, per exemple. El següent comentari fa referència a una citació, que és esta que tenim aquí entre cometes. El que passa és que no es fa referència a qui diu aquestes paraules, no? Si és una citació, si s'estan citant unes paraules textuals d'una persona, llavors hauríem de saber qui ho diu això. Si no és una citació, llavors hauria d'anar sense cometes i després dels dos punts en minúscula. I per acabar, passem al paràgraf de la conclusió. A la conclusió no aportes cap informació nova. Què en treus de tot això? Què proposes? Sobre què vols que reflexioni el lector? Fes una crida a la reflexió, per exemple. També es comenta que després de veure cal una coma per desfer l'ambigüitat i marcar els elements desplaçats a principi de frase. Llegeixo la frase perquè entengues què vull dir amb això. Sense coma es llegiria així. Tal com hem pogut veure, la llengua pren una rellevància crucial en els processos d'integració. És a dir, quan no hi ha la coma, el més natural és que unim veure amb allò que veiem, no? Veure la llengua. Però no volem dir exactament això. El que volem dir és, tal com hem pogut veure, coma, la coma desfà l'ambigüitat, la llengua pren una rellevància crucial. S'entén, no? De vegades pensem que una coma no té importància, però en casos així es veu molt clarament, no? Perquè en llegir un veu alta t'adones que has tingut dificultats per llegir la frase correctament i això és perquè hi falta algun signe de puntuació. Aquí trobem una altra cita i abans de la cita hi havia una coma i dos punts, indiquem que o hi posem la coma o els dos punts. Els dos signes són innecessaris. El penúltim comentari, aquí tornem a trobar el complement directe que ha d'anar sense preposició. Conèixer a la gent, no? Conèixer la gent, sense a. I per acabar, un punt important també, hi falta l'autoria, la persona que ha escrit l'article d'opinió. Això és una altra de les coses que es valora en els exàmens, que els textos tinguin tots els elements necessaris d'un article d'opinió. En aquest cas hi havia el títol, hi havia el cos del text, però hi faltava el nom de l'autora. Molt bé, ja hem vist com és una correcció comentada, no? Hem vist el text amb control de canvis, amb les eliminacions, les insercions, les millores d'estil. Hem vist també alguns comentaris explicant el perquè dels canvis, no? o dels errors, o per què s'ha de corregir d'esta manera o d'una altra. Ara vull que comentem el text una mica més en global, no? En els aspectes que s'avaluen a la prova d'expressió escrita de l'examen, tant del C1 com del C2, com per exemple l'adequació, la coherència, la correcció. Ara veurem una miqueta apartat per apartat perquè entengues què avaluaran, no? Pel que fa a l'adequació, el text és adequat a la tipologia, és un article d'opinió i l'autora expressa la seva opinió, no? Mai millor dit. El grau de formalitat no s'adapta del tot. Si te'n recordes, en els tres últims paràgrafs es feia servir la segona persona del singular, la qual cosa era incoherent amb la resta del text, en què es feia servir la tercera. El text respon al que es demana a l'enunciat, que el tenim aquí, però sí que és veritat que focalitza el seu punt de vista en un únic àmbit del procés d'integració. No tracta aspectes socials, culturals, educatius, dels quals també podria parlar, no? Que es podrien desenvolupar al llarg de l'escrit. Quan el nombre de paraules és una mica massa llarg, supera les 300, que es demanen aquí. Després tenim l'apartat de coherència, que és un altre dels aspectes que es valora. Les idees estan exposades de manera ordenada, tot i que una mica confusa. L'estructura és adequada per al tipus de text, però hi ha alguns detallets que es podrien millorar. D'una banda, hi falta l'autoria. Com hem dit, sempre hi ha d'haver l'autor i un títol. El títol sí que hi és, però hauria d'anar sense punt i també convindria fer un títol una mica més original. Els paràgrafs estan desequilibrats, això és un altre punt
feble de la persona que ha escrit el text. Ja hem comentat que hi ha alguns paràgrafs que són massa curts, que només tenen una frase, n'hi ha d'altres que són molt més llargs. Llavors, hi ha d'haver un equilibri, no? A banda d'això, els paràgrafs no estan ben connectats per donar la idea de fil conductor. S'ha de millorar també una mica la qüestió dels nexes entre paràgrafs i entre frases. I la primera part, la introducció, és una miqueta difusa i la conclusió, com hem comentat, no aporta elements nous ni invita a la reflexió. També es podria millorar. Això pel que fa a la coherència. Pel que fa a la cohesió, sí que es fan servir elements d'enllaç, com diem, hi ha alguns connectors, però de vegades no són gaire atractius. Per exemple, hem vist que s'utilitza doncs o simultàniament i no són els connectors més naturals en aquest context que estem tractant. I altres vegades simplement no hi ha connectors i la transició és una mica sobtada, no? Un punt positiu de la cohesió és que la puntuació en general és correcta, amb algun problema puntual que hem vist. Després podem comentar també el lèxic. El lèxic és correcte, variat i precís en general. I per acabar, l'apartat de correcció, que és un altre dels que s'avaluen a la prova. No hi ha gaires errors de correcció. Els més destacats són els que comentava abans, les oracions de relatiu i la preposició en el complement directe, amb verbs transitius i intransitius. La sintaxi és senzilla, en general, la qual cosa fa que el text sigui bastant àgil i entenedor, un altre punt positiu. Així que, a grans trets, quins són els punts febles de l'autora que podríem detectar amb el text que acabem de veure? L'estructura del text, l'organització en paràgrafs i també l'ús de connectors i de nexes, tant entre frases com entre paràgrafs. Per cert, si t'estàs preparant per a un examen de nivell de català, C1 o C2, aprofito per comentar-te que oferim el servei de correccions comentades. En què consisteix este servei? Bàsicament és el que t'acabo d'explicar, però ara et dic què inclou perquè hi ha dues opcions possibles. La correcció comentada en si és això que acabes de veure, és el text corregit amb marques de canvis i amb comentaris. També inclou fonts de consulta, per exemple, si t'acostumes a equivocar amb el canvi i la caiguda de preposició, no? I et marquem un error, això hauria de ser així. Et diem per què i et posem un enllaç perquè puguis repassar aquell punt en què t'equivoques sovint, no? A banda d'això, hi ha l'opció d'obtenir la correcció comentada amb informe, que és el que et mostro ara d'exemple, que en tinc un aquí. L'informe que inclou? Inclou una valoració general del text original, amb exemples, és més o menys el resum que t'he fet després de mirar la correcció, sobre diferents punts, no? El tipus de lector, finalitat de l'escrit, grau de formalitat, el títol, l'estructura, la distribució del text, errors de correcció, de lèxic... Es comenten tot un seguit d'aspectes que s'avaluen el dia de l'examen i s'hi posen alguns exemples. A més de la valoració general, també hi ha una puntuació orientativa. Aquí hi ha cada un dels apartats que comentàvem: adequació, elaboració, coherència, cohesió, lèxic i correcció. Dins de cada apartat tenim una puntuació segons com ho ha fet la persona amb l'explicació, no? Si has tret això, per què és? En quins punts falles o quins punts fas bé? I, finalment, una puntuació general orientativa. I, després de tot això, tenim també, en un apartat d'observacions, algunes recomanacions sobre els punts febles que té aquella persona, com pot millorar-los, fonts de consulta, articles, altres vídeos que li poden anar bé, tot de manera personalitzada. Això és tot. Llavors, l'única diferència entre les dues és que una inclou l'informe i l'altra no. L'altra inclou, simplement, els comentaris, que ja ajuden moltíssim. L'informe és un plus, també molt interessant. Si t'ha agradat el vídeo i vols que en faça més d'aquest estil, digues-m'ho als comentaris. Fins a la pròxima!